tots i gats contra mi. Em vaig dir que era més assenyat anar amb ella que no pas discutir. Ara bé, li vaig exigir un salt conduït i protecció. Els emperadors i altres grans senyors, provocant-los tantes molèsties que no els deixem dormir ni descansar, i del mal que els fem de vegades desitgen la mort. I per moltes medicines que es prenguin, només es poden guarir si es fan arrencar les dents. I així anem fent fins que els queda la boca esdentegada. I perden el plaer de menjar i només poden empassar-se aliments tous, cosa que els causa un gran disgust. Queda, doncs, demostrat... Sí, sí, no, no, si ja ho he entès! Maleït siga! I que no tenien res a envejar els famosos monjos de Sant Bernat. I em vaig dir a mi mateix. Com és que lluny que no es mor res els de Sant Bernat? Som els fills, els monjos, els de Sant Bernat. Si no ens quedem d'hora, no fem cap de pecat. Si no ens quedem d'hora, no fem cap de pecat. I el paio que ens desperta, si és de col, li passi res. Caram, aïllès, aïllès, aïllès. La vida, la bona vida, sí, és aquí la vida en aquest monestir. I heu seguit la vida, la bona vida, sí, i heu seguit la vida en aquest monestir. Si és així, la vida en aquest monestir. Si és així, la vida en aquest monestir. Jo també m'hi apunto i demà al matí. Jo també m'hi apunto i demà al matí. M'hi fico amb la Ramona i tres gotes de vi. Caram, que sí, que sí, que sí. Heus aquí la vida, la bona vida, sí. Heus aquí la vida en aquest monestir. Heus aquí la vida, la bona vida, sí. Heus aquí la vida en aquest monestir.